Carles Sánchez, bona tarda. Bona tarda. Dissabte passat, a Port Aventura, es va inaugurar Shambhala, la muntanya russa més alta d'Europa, inspirada en la mitologia tibetana. Nosaltres buscàvem un home que fos valent, que s'atrevís amb grans reptes, i per això vam enviar el Carles Sánchez. No el vau trobar i vaig anar jo. Exacte, no el vam trobar. Sí. I vam canviar dit. No, però, què? Molt bé. Encara em roda el cap, però és impressionant. Agafa't fort, perquè Shambhala té 4 rècords europeus. És la muntanya russa més alta d'Europa, amb 76 metres d'alçada. Té la caiguda amb més altura de totes les muntanyes russes del continent. Són ni més ni menys que 78 metres. És l'atracció amb major recorregut, és la més llarga, 1.650. I per rematar-ho, a més, és la més ràpida. Ja em sembla que agafa més de 134 km per hora. 134 km per hora. Sí, és pitjor que posar-te una rentadora i llançar-te d'un gratacels. I a més, la construcció del Shambhala, aquí tenim imatges, compta amb un disseny únic. Aquestes són imatges de la seva construcció que es va fer aquest any passat i ha plegat professionals catalans, alemanys, suïssos, de Polònia, i aquest és el moment en què instal·len l'últim tram de la muntanya russa i va ser molt emocionant pel parc i pels treballadors. Ja et dic ara, Xavi, que al costat del Dragon Khan, el Dragon Khan és el tram baix, al costat del Shambhala. Sí, Dragon Khan, això, res, és com anar amb metro, res de res. I a més hi va anar el president de la Generalitat, l'Artur Mas. Abans dèiem que és molt típic això, per inaugurar les grans atraccions de Port Aventura sempre hi ha algun president que fa el primer viatge. Tot i que hem vist a la gent poc agafada. Ens ha fet patir abans a la taula. És que el Shambhala té una cosa. No és com el Dragon Khan, que baixen aquella mena d'arnès que t'agafa el cos. Només té una petita peça de plàstic a l'alçada del baix ventre, diguem-ho així, que t'agafa el tren de l'atracció. I això provoca que sentis la gravetat zero. És a dir, que el culet se t'aixeca una mica. Ah, veus? Sí, estan pensant instal·lar orinals també sota perquè fa una mica de por. Però ja et dic ara que puges una vegada i no pots deixar tot el dia d'anar-hi. És impressionant. I en Mas hi va pujar. Vaig estar amb ell abans de que pugés, el vam veure durant la primera baixada en picat i també la reacció de després. A veure. I el president de Catalunya va demostra que no es despentina ni per molt Shambhala que li posis. Mira-lo. He portat una muda per si de cas. La gent a casa deu dir, no n'hi ha per tant. Veniu, si us atreviu, veniu. Que nerviós, president. No, home, diguem que no. No m'enganyi, va. Que no, que això té, escolteu, això rècord de seguretat, ja us ho dic jo, sí, home, sí. Vinga, després ja m'ho explicarà. Sí, senyor, després us ho explico. Cago en dena, estic cagat abans de pujar, imagina't, tio. Jo el que no entenc és que, o sigui, diuen que és el més alt, que són 76 metres, però que ja té 72 de caiguda. Vull dir, hi ha 2 metres que els fas fora de l'atracció, ja, que és allò, ai, Dios, cuidado que vamos pa allà. D'aquí breus moments veurem el president Artur Mas baixar pel Shambhala, aquesta baixada de 76 metres de pendent que farà que se li dibuixi un somriure a la cara. President per Catalunya! El millor que pots fer és carregar els pulmons d'aire, tancar els ulls i començar a cridar. Suposo que la sensació de caiguda al buit només la tindrem aquí, no? Espero que sí. El conseller Mascolell deia que li recordava una mica algun gràfic que ha vist últimament. Pot passar molt bé. Amb ell no em sorprèn. Jo també en veig alguns d'aquests i més o menys és la mateixa sensació. Amunt i avall, amunt i avall. És una sensació de por. És veritat que la segona vegada que puges ja és diferent, ja és quan pots disfrutar una miqueta més de l'atracció, no? La primera vas amb molta tensió. És com si hagués jugat 4 Barça-Madrids seguits. I la veritat és que jo crec que igual que el Dragon Khan va marcar una època, Shambhala, que com diu el seu nom, s'embala molt, s'embala molt. La camisa és de casa o...? No, la camisa, curiosament, era vermella, llisa, però davant meu hi anava una noia amb un vestit de flors, li han volat i se m'han enganxat. Però
Has vist aquest tupés de llavors, eh? Et va quedar el tupé Em va posat. quedar aquest pentinat des de... Però escolta, el que he vist és que tu i la noia del costat, la noia del costat especialment, anava amb la boca oberta que no en podia més. Sí, no, Per què? és que fa una mica de por. La primera fa por, però després ja no pots parar. Si se t'obre la boca, digues. Sí, és una cosa impressionant. Te la recomano, Xavi, anem un dia o què? No sé, jo aquestes coses em fan por, eh? Tu l'Espartac, a primera fila. Sí? Ja ho pensarem. Tindràs És que no sé, no m'agrada gaire. No. És a dir que no m'agrada gaire, perquè clar, és que la baixada aquesta... És impressionant. I llavors quan puges què passa? Quan puges, doncs que, com si diguéssim que la gola se't baixa als peus. Ja. Fa una il·lusió, us ho recomano. I no tens sensació en cap moment de que hagis de saltar pels aires, eh? Tens més sensacions de les que penses que pots tenir, Xavi. Sí, vaig trucar a casa meva i vaig dir, mama, potser no vinc per sopar. Ja. Sí. Molt bé. Va, molt bé. No, escolta, els amants de les emocions fortes en tenen una de nova a PortAventura amb aquesta muntanya russa Xambalà. Gràcies, Carles. Vinga, adéu-siau. Demà, els tres savis, Xesco Espar, Àlex Rovira i Sebastià Serrano, parlarem dels indignats, de la indignació. O sigui que no us ho perdeu. Gràcies per haver-nos seguit una tarda més des de casa. Gràcies al nostre públic que avui ve de Torelló i de Manlleu. Gràcies per haver vingut. Demà serà dimarts, però nosaltres, com sempre, farem un divendres. Que vagi bé. Adéu.